Manresa serà l'escenari del retorn, després de dues dècades, d'un partit de la selecció absoluta catalana de bàsquet. El partit no té dia ni data fixada, tot i que serà entre maig i el juny de 2023, coincidint, a més, amb el 25è aniversari de la Lliga que va aconseguir el TDK Manresa. Aquest serà un mes dels molts actes que la Federació Catalana organitza a través de tot el territori català durant el 2023. Sota el lema «Ascent amb el bàsquet», es va presentar el gran nombre d'activitats previstes en un acte a la Pedrera de Barcelona. El president de la Federació Catalana, Ferran Aril, va reconèixer a Ràdio Manresa que la Catalunya Central també en serà protagonista d'aquesta centenària celebració, ja que és un territori on es viu el bàsquet amb intensitat. A veure, Manresa i el seu nucli sempre ha estat un territori de molt de bàsquet, no? Per tant, per nosaltres té una consideració especial el fet que hi hagi una delegació, l'única que hi ha a comarques centrals, doncs ve també de l'esforç que hi ha a nivell de clubs i de tota la zona del Bages i l'Anoia, sobretot, doncs del treball que s'està fent, no? El Cava del Bages també serà protagonista durant tot l'any de la celebració del centenari de la Federació Catalana de Bàsquet. Caves Artium d'Artés ha estat l'encarregada d'etiquetar tot el cava que servirà a les celebracions del centenari.